No. Uy, banana, papaya, boboye, banana. Si ja tenim les entrades, perquè és que per res del món em perdria. Grup 4 amb doblatge en català. Senyores i senyors, la nova arma secreta, els Mega Minions! Acabem de sortir de veure Gru 4 amb doblatge en català. Què t'ha semblat? Doncs molt divertida, com sempre, és que Gru no defrauda. Vull dir, és que al final són pel·lis superdivertides. Són els millors, o sigui, sí, és sortir un Minion i jo ja m'estic rient. Et pixes de riure. I a més a més fan en alguns moments com referència a algunes pel·lícules tipus Terminator o, sí, o Spider-Man, fins també, i tot. Sí, és molt graciós. Sí, i sobretot, que la mirin en què? En català, com sempre. Doblatge en català, com sempre, ja ho sabeu.